Adichatz, que soy Eva exploradora, uei, dals aventurers du Colèdi de Saint-Martí de Senyans, qu'anem descobrir las bartas de la Dur, un espaci que l'hom hi assaia de faissonar despuix lo segle XIX. Aplicat quatro simsung matin et c'est sus la zone Freiburg. Ako que he 6 francs. Si volem è simple las bartas que són la zona super inundadas de la Badadur qui comencen a Cabat de la confluència de la Medusa, que són aperades a tau en oposició a les terres dites de seque, qui són les terres seques du costalat i que ne són pas inundades. E adichatz? Que lunas de Pinocchio, non? Pla bengus e pla bengudes a Saint-Estienne. Bu, uei, canats pescar que iaco? Sabetz ok? Aquiu, que hi un petit micro, mais juste taquero aquiu. E o petite camera que n'hi a duos pramo, uei, canats triballat ave, que va care filma. Qui va filmar? Après que vos prestar las cameras, que vos vau explicar qui m'a marcha, que va m'explicar toute la technique, et a poder un reportatge sur tout le dia. Adichat, oh, que va pla. Che conosci la storia di barche? Pas trop. Bart, dugas cum Bart, brochac dans une bâche hunds, zone planaire humide et aigat, prat de marescude. Adichat, que pudeți prezenta? Je m'appelle Michael Varis, tout simplement, et que je suis un vieil militant occitan, gascou, d'un plus de 60 ans. Et oh, je suis vieillard d'ara. Meus nu. Mais, des un altre bit, je suis professeur et directeur du collège privat de Cabretou. Mais alors, que je suis à la retirada d'un peu, m'enlève presque 15 ans. Per què interessas-vos a les barts? Eh bé, que m'interessa a les bartes, com que soy venut del passat, hi ha més de 30 anys. La veritat que he volut fer coneixença del país, del meu aquest país on me soy instal·lat, que em soy interessat just tot a les bartes de l'Adu, d'Adu. On aveți après tot ce qui coneixeți sus les barts? Que hi ha hagut, après de les gens que han viscut abans jo, particularment el vell regent de Saint-Martí de Senyans, Gerard Blanque, que ha partagiat jo les seves fotos i els soviets de l'Aigat Centenau d'Adu, a Dax, que era un temps costellat un vell pescaire de Santa Maria de Gossa, el Roger Bousset, qui m'a presentat les restes dels vells vaixets que navigaven dels cops d'Adu. Pres de l'Irle de Mirlepeix, també, que he frequentat també l'Alberto Mio Savary de Badadur Maritime a Durt, du Marcel Sarot a Saint-Martin de Senyans,
el cassaire de la guitarra, que ne són pas mai d'aquest món, que caudem ora a l'escut dels vells testimonis de la nostra història i del nostre patrimoni. E que no ets heits que us heu escrius, aquests testimonis? Cosa hi he escrigut, cosa hi ha, efectivament, E que hi sou qui contats? que contatau, que m'arriba. Que hi ha eu saison propice que les autres en a descobrir les barts? No. Cada saison ha els seus charmatori e els seus avantatges. A la prima, que es cau és miraclar davant els desvells de la natura, de les flors, de la vegetació, plus la fauna, els seus ausets emblemàtics, les cigonyes e els seus peixos, el celebre culac, o encara les pibales, les biboles. Estiu que també els seus charmatori, mais que dis encara de la baixa e de l'hivern, del tornar de les grues, sus les reserves de l'Esgau a Sant Martín, i anar a descobrir la casa als guids sauvatges de les famoses guiteres. Qual és el vostre indret preferit? Per què? El meu indret preferit de les barques. N'est pas d'aquest costat d'Adú, mais que és de l'altre costat, del costat dels senyals, que és a Sant Bertomiu. Oye, arevirans d'Adou. Los barts que suis pas si sensible au mouvement de la marée et régulièrement aigats. Per què? Pramou de un penet mínim, l'escorrement de les aigües qui és ma voisit. De quan són les obres de drenatge d'aquest espaci, que començant a la fi du segle XVII o a début du segle XVIII dans la constitution du yalat complexe de Canaus. Per què? Solide, que permettent l'évacuation dins Adou de les aigues de pluie, de riolejades et d'inondations, grâce à un système de portes à ondats. Que s'obreix en ta deixa passar l'aigua a marée baix i que es barran a marée haute. Les bartes que hi l'aigua, que heu vist que hi ha aigua per tot, que anàvem així, que passa per davant el pou. I sabes per què hi ha marró a taua caraiga? La pluie. De la pluie, que hi ha hagut hero d'aigua, et donc hero de pramo de la pluie, et l'aigua qui est toute marró. Et souvent, dans la pluie, qu'est-ce qui se passe? L'aigua qui monte. Ah, l'on y veu que monte. Que hi ha inundació. Exactement, que hi ha inundacions. Els rius que desmairen. L'aigua que va sortir, que hi ha les bartes baixes, les bartes hautes i els costats. Donc aquí que l'endret on hi ha tot aigua. Que l'heu vist que hi ha al mig de l'herba en heit, que tot humide i que hi ha aquí totes aquelles estenudes d'aigua. On se'n va l'aigua? Que hi ha la riu Adur qui n'est pas loin, i après que se'n va a la Magrana. I la Magrana n'est pas loin, a plus près a quant de quilomètres? 30, 50, 30 plus près. I en heit la Magrana que va jugar un rol e dos machins au cop de les inundacions pramo la marea de la Magrana que va repujar el nivell de l'aigua. Donc si du costat que hi ha l'aigua de la Magrana qui repuja l'aigua et de l'altre costat la pluie qui arriba, donc el nivell que puis après qu'il y a inondacions. Le hasard, le gat et le guide sur les bartes de la Doue. Un copère. Sur les bartes de la Doue, qu'avait desmairat, qui a sorti de son lit à Sant Bartomeu, qu'il y avait un burguer, un palier, et il a dit, et ce palier, il y avait 13 bèsties que s'eren refugiades. Hi havia
un hasang, un gat et un guit. Ce que podem dir aquestes tres bèsties. El hasang, rolla de pou dintre les memeres, que dice, que hem tot fotut. Et els gats n'aimen pas briga l'aigua, que c'est la grosse esquilla. Et aquí, el gat de dis, que va mal, que va mal, que va mal. Et el hasang s'hi tornava, que hem tot fotut. Mais, a costat hi havia un guit que sap nadar, que sap banyar. I a més el guit que se'n va a taula. Pancuela. Qui ha dit que les bèsties ne saben pas parlar? Segurament, els qui ne comprenen pas el gascó. Per amunt, les bèsties eres que coneixen el gascó i que ho parlaven, també. Allez, e cric e crac, el conte que és acabat. Avess jo, quan vegi tota aquera aigua, que hi ha quauquaré qui em ven al cap, que hi la pesca. Que hi ha pescaires ací? Ah, tu que és un pescaire, aeroplan un dieu que vas poder respondre a les qüestions, explicar tot un heix de causes. Ce que pescai dans les barques? Que podem pescar peix gat, truites, icrobis, gardunes. E coneixetz undrin les regles de la pesca? Que devem haver un permis de pesca, que devem pescar d'un endret attribuat on n'y a pas espècie protegit et que devem renouvelar le permis toutes les annades. E podem pescar tota l'annada? O que podem pescar a certain endret, també budret, mais pas per totes. Souvent la pesca que hi ha l'obertura que hi ha al printemps, ninca so que l'autunno labor, après que hi ha la caça que pren a seguida que hi ha quero. Més que hi ha endrets on podem pescar tota l'annada. D'acord. E tu que has parlat d'endrets que són protegits. E si anam dins aquests endrets protegits, e què pescam? Quin s'apera quero? Braconage. Què és el braconatge? Sabes o què és la definició del braconatge? Qui pot dir? Le braconage, que és quan pesca per lo pescader, pesca espècie protegit i pesca dans los endrets que devem pas pescar. Et qu'il y avait aussi 12 méthodes que devem pas hate per pescar dans le règlement. Exactement. Que hi ha quero. Els endrets, les espècies, i que hi ha també les faissos. T'ha la pesca i t'ha la caça, que hi ha faissos de qui ne són pas autoritzades per poder agafar els animals. Mais que t'as pas escutat ce qu'a dit la daune? Mais qu'est-ce la tradition dans la meilleure famille, des plus générations? Qu'est-ce que c'est? Goutte cadude des nerfs fundudes. Estos tem clar, l'aigue de barre, au dus mirage d'aquest ribage. Lo son du rebe, tous temps que yebe, libre d'entra du bec de gave, l'humut aimar, grabat sus du blason, l'uben que buche et la bague mobile, pousse laute et l'oreille escume, s'entèche l'approche de la main, goutte cadude des néo fundudes. Isadore Sal. Adar que vam heit la conclusion. Per què és important de preservar les barts? Pramu que les barts és magnifique et que són naturals. Qu'il y a eu horte densitat d'animaux. Qu'il y a horte d'aigua. L'aigua est horte importante. Adar que sabi per què és important de preservar les barts. Adichat! Adichat!